Era una família prou culta per a l'època, perquè tots pràcticament sabien llegir i escriure, no estaven batejats, i una cosa que puc contar de ma abuela i la germana és que durant la guerra, quan se queden els xiquets sense escola, ells donaven classe als xiquets per a que no pergueren comba i això. I per part d'un germà de mon pare, un dels fills de Daria, de ma abuela, es deia Edmundo, ja estava canviat el nom, i resulta que Edmundo va ser secretari del comitè de defensa de l'Ajuntament, i quan acaba la guerra, encara que té ocasió d'exiliar-se, ell, com ha estat així en l'Ajuntament i així en Bunyol, no han hagut desmans així molt escandalosos ni res, doncs diu que no se'n va, no? I clar, només acabar la guerra el detenen, el duen a la càrcel de Xiva, està uns mesos allí, després d'allí el duen a Sant Miquel dels Reis, d'allà a Paterna i la fusellen en una saca el 28 de juliol del 39. En una exhumació que se va fer en el 2018 de la fossa 22, que és on estava ell, i els 38 companys de restant també, cadascú d'un poble, com aquí que diu, en acabant se va aconseguir identificar-lo, i actualment mon tio Edmundo està en el nínxol en els seus pares i un germà que per cert es diu Liberto. Ja vos dic que els noms de la meva família tenien la seva simbologia i curiositat. Com a curiositat, el dia que el varen portar a Bunyol va ser un 20 de novembre del 2020, que és una data que dic, bueno, per lo menos celebren dos coses en ese dia. Una que ha vingut i altra pues, que va desaparèixer, i això. I un altre tio que està en el nínxol també, que es diu Liberto, curiosament va faltar un 23 de febrer del 83, o sigui, és un nínxol curiós.